Clar, el procés de la pedalada ha sigut complex perquè molta gent encara no s'havia assabentat i inclús ens hem trobat que avui hi havia gent doncs, que quan havia de començar la pedalada es volia apuntar, no? Llavors ja no hi podia ser. No? Clar, llavors la pedalada ha estat fluixeta. També jo la valoració que faig és que és una primera pedalada, l'associació entre veïns, encara que porta 5 anys a Rubí, encara no és massa coneguda, per desgràcia, i bueno, per això també fem aquests actes, per donar-la a conèixer, per fer-ne promoció i que la gent s'adoni i s'impliqui doncs, en això que tothom parla que és la solidaritat, però molt poca gent practica. No? I bueno, de la segona part del festival, el festival pròpiament dit, tenim molt bones expectatives, encara no ens començat els concerts i ja, bueno, veieu que hi ha molt moviment aquí a Can Oriol, els grups són de molta qualitat i bueno, esperem doncs, que la gent se'n vagi animant, vagi apropant-se a la barra, agafant tiquets, consumint, les botifarres estan molt bones, i la cervesa freda, fresqueta com ha de ser. Pitjor de la que ens creiem. Pitjor de la que ens creiem. Desgraciadament, la majoria de les persones de Rubí, almenys de la població autòctona de Rubí, es pensa que la pobresa és una cosa exclusiva doncs, dels emigrants i coses així. I no és veritat, no és veritat. Penseu que el 2011 l'Associació entre Veïns Rubí tenia pensat tenia uns càlculs així per treballar unes 200 i alguna famílies. Van acabar treballant amb més de 416, si no m'equivoco. Aquest 2012, que en tots els sentits s'espera molt pitjor econòmicament i socialment, la cosa anirà pitjor i tenim uns càlculs ja pensats per treballar amb més de 600 famílies només de Rubí. Això ha de quedar clar, són 600 famílies de Rubí. D'aquestes 600 famílies, més del 40% són autòctones de Rubí, rubinencs de tota la vida. No és que siguin de Sud-amèrica o de marroquins o d'Europa de l'Est. No, són gent d'aquí. Gent que s'ha acabat el paro, se li ha acabat els subsidis, gent que no té que portar-se a la boca, gent que està sent desahuciada. Però bueno, per sort, jo quan escoltava a la cap de Serveis Socials de la Generalitat i deia Catalunya està al límit d'un esclat social, jo penso que associacions com Entre Veïns, com Stop Desaucis, com moltes altres associacions que ja estem parcheando, que no me sale la palabra, estamos parcheando la situació perquè això no acabi de la pitjor manera. Desgraciadament no disposem de tots els recursos que ens agradaria. Disposem d'una botiga d'aliments i nosaltres la feina que fem sobretot és d'acompanyament, no? Acompanyar en el sentit d'acompanyar la persona o a la família en el procés de reintegració o d'integració a la societat. Per què? Perquè la pobresa és la major eina d'exclusió social que hi ha en aquests moments. Ni el racisme, no, la gent és classista, almenys és el que jo penso, no? Perquè mira, si ve una persona d'altra raça però té molts calés, és benvinguda, o normalment és benvinguda. En canvi, la gent pobra, sigui d'on sigui, no està ben vista. La gent la defugeix com si la pobresa fos algo que s'encomana, i no és veritat, no? Llavors, en aquest trànsit, en aquest recorregut, intentem trobar feina o ajudar-los a trobar feina, ajudar-los a que ells, amb els seus mateixos recursos, amb els seus propis recursos, trobin una sortida a aquesta situació. I nosaltres, doncs, estem allà al costat seus. Home, l'Ajuntament s'implica. Si s'hauria d'implicar més, home, això li hauries de preguntar a l'alcaldessa, no a mi. Jo crec que la situació és molt desesperada i que totes les institucions s'haurien d'implicar molt més. Perquè al final, mira, jo sempre poso aquest exemple. Ara mateix li han fet una amnistia fiscal a les majors fortunes d'Espanya. Jo no entraré a valorar si està bé o malament aquesta amnistia. El que sí que tinc clar, i tinc molt clar, és que la gent que necessita més ajuda no és la gent que més té, sinó la que menys recursos en pot fer ús.